Bona vesprada. Hem començat la setmana amb temperatures una miqueta més baixes, el cel més carregat de núvols, però no més tenim constància d'alguna precipitació i de caràcter dèbil a l'extrem sud de la comunitat. El dia començava amb presència de núvols baixos al litoral, alts per les comarques de l'interior, el sol s'obria pas, el vent bufava fluix d'origen marítim, això fa que les temperatures pogueren baixar una miqueta, tot i que l'ambient ha sigut bascós i una miqueta sufocant, com mostren aquestes imatges que acabem de mostrar, esta última concretament de Xàbia, amb el cel ben carregat de núvols empastrat pràcticament durant tot el matí, durant tota la jornada. Les imatges del Meteosat es mostren eixos núvols baixos que en començar el dia eren prou abundants, després han desfilat cap a la mar, però ahí tenim els núvols que han sigut més compactes a l'extrem sud d'Alacant, fins i tot tenim una taqueta de precipitacions que han anat des d'Orihuela fins pràcticament a la zona del Campell o Sant Joan. També hem tingut núvols a les comarques més interior, d'estos no tenim constància de precipitació i a la resta alternança de núvols i clars. Les temperatures han baixat lleugerament, tampoc que hagi fet massa calor durant el cap de setmana, avui les temperatures més altes a les comarques més centrals de València, entre els 26 i els 27 graus, també les mateixes xifres trobem a les zones més interiors d'Alacant, i la resta de temperatures entre els 20 i els 24 graus. A les capitals, 25 graus a Castelló i Alacant, 24 a la ciutat de València, i temperatures fins i tot un peliu per davall dels 20 graus a les zones més interiors de l'Alt Palància, de l'Alt Millars, o a la tinença de Benifassà, on les temperatures han sigut una miqueta més fresquetes. Demà tindrem un horatge més variable, més rebolicat, més insegur, tindrem alternança de núvols i clars pràcticament des de primera hora del dia, i atenció perquè les comarques de l'interior, allà a mig matí, mig dia, poden començar a tindre algun ruixat, alguna precipitació, fins i tot en forma de tempesta. Les temperatures mínimes no patiran canvis. Atenció a les tronades que de vesprada avançaran des de l'interior cap al centre i cap a la costa, en arribaran a última de l'espada o a poqueta nit i localment podrien tindre algun ruixat de més entitat acompanyat de tronada. Les temperatures no patiran massa canvis, de nou a les comarques més centrals, valors entre els 26 i els 27 graus, i en punts de la costa també podrien arribar als 25 o 26 graus. Les temperatures mínimes es mantindran suaus per damunt dels 10 graus a les comarques de l'interior i per damunt dels 15, evidentment, a les comarques de litoral. Sembla que els últims dies de maig, primers dies de juny, la instabilitat estarà centrada al nord de la comunitat valenciana, a les comarques de l'interior, interior i nord de València, bona part de les comarques del centre, interior i nord de Castelló, on podem tindre tornades dimecres per acabar el mes de maig, temperatures sense canvis. Tampoc tindrem massa canvi en les temperatures dijous i també podem tindre alguna tornada, especialment a les zones de més al nord de la comunitat. I divendres sembla que encara podrà quedar inestabilitat en les capes mitges i altes de l'atmosfera, com perquè a partir de migdia creixen núvols d'evolució a l'interior i nord de València, interior i nord de Castelló, mentre que a la resta tindrem alguns nuvolets, més sol que núvol i temperatures un poc més